Calhau. Un, dos. Si Nadal fos a l'estiu, jo no sé com ho faria. No hi hauria ni un bon lloc i els torrons es desfarien. Els pastors amb banyador a la cova anirien i el nen Jesús amb amor un gelat li portarien. Què farien els tres reis abrigats amb tantes capes? Es tallarien els cabells i potser també les barbes. Es posarien bermudes i camises de colors. Al cap un barret de palla i unes ulleres de sol. Fins i tot els pastorets a la platja anirien i els dimonis amb tanta aigua se'ls poc apagarien. Oh!